Quan parlem de màrqueting o quan parlem de comunicació hem de tenir clar que el més important és entendre que estem parlant de percepció. No és el que som, sinó sobretot com ens percep el consumidor o com ens percep aquelles persones a qui nosaltres ens adrecem. I jo, per tant, he fet 16 idees, 16 pinzellades per intentar destacar o brillar en un entorn cada cop més competitiu. Partint de la premissa, i d'aquí ve el concepte de low cost, que els pressupostos no ho són tot. I hem de tenir clar que més enllà dels pressupostos podem fer moltes coses, podem brillar molt sense tenir grans pressupostos. Per partir i per fixar molt bé el nostre rumb i què volem aconseguir, primer tenir clar què és el que ens ha portat a comunicar. El motiu que us ha portat a comunicar en qualsevol celler, en qualsevol destinació o qualsevol empresa a l'entorn del vi és clau. La segona idea que voldria destacar és el fet de conèixer-nos. Conèixer-nos com a empresa, conèixer-nos com a institució. No podem engegar una estratègia de comunicació, no podem intentar persuadir la gent si no tenim molt clar què som, què ens fa diferents, per què som especials i sobretot tenint-ho clar fent el que hem dit al principi de la percepció, entenent que no és el que som, sinó sobretot com ens perceben i què veuen en nosaltres. La tercera idea que crec que potser és la més important. Entendre quin tret diferencial tenim. Comunicació i sobretot màrqueting no és res més. Marca no és res més que dues coses. Identificació i diferència. És a dir, identificació, què és allò que ens identifica i que nosaltres ens sentim identificats, i diferència, què és allò que ens diferencia d'aquells que són similars a nosaltres. Per tant, entendre quin és el nostre tret diferencial és clau. La quarta idea és que un cop tinguem clar en què som diferents, vetllar perquè aquesta diferència imperi en tot el que fem. És a dir, la millor manera de controlar la comunicació és garantint que allò que ens fa diferent ho percep tothom que interrelaciona amb nosaltres. La cinquena idea és que hem de trobar el nostre missatge, és a dir, tenim molt clar quin públic ens adrecem, tenim clar quin és el tret diferencial, doncs hem de construir un missatge per fer-li arribar a aquest públic aquest tret diferencial. La sisena idea que volia transmetre és la importància de que tota la gent que forma part del celler o de l'empresa, o d'una destinació, si som una destinació, transmeti el mateix. És molt important el primer, anar tots a una i segona, repetir tots el mateix. Hem de construir un missatge subliminal. El missatge principal és allò que nosaltres volem donar als nostres públics. Però perquè això tingui força, ho hem de vestir amb un missatge subliminal. Què és un missatge subliminal? No és res més que un missatge en què ens adrecem a sensacions, a percepcions, a estats, a moments, a sensacions que tenen els públics i que valoren. La dotzena, crear la nostra pròpia història. Veureu, suposo que ja ha sortit, sempre surt el tema de comunicació, doncs el fet de crear històries. La història és la manera més fàcil de comunicar, no només perquè sempre hem viscut amb elles, sinó sobretot perquè des de que l'home és home hem transmès tots els esdeveniments, l'experiència, tots els fets transcendents, utilitzant una estructura narrativa simple. D'inici, on posem en antecedents, nus, que és l'acció pròpiament dita, i desenllaç, on tanquem el cercle. Per tant, tot allò que se'ns presenti amb aquesta estructura narrativa simple, d'inici, nus, desenllaç, en primer lloc ho reconeixem. I per tant, ens és molt fàcil d'entendre. I al ser molt fàcil d'entendre ens és molt fàcil de difondre. Per tant, intenteu construir una història sobre el vostre celler. Excel·lir en l'apartat digital. Un dels camps més low cost que tenim a l'hora de comunicar és l'apartat digital. Això sí que és barat. I el nostre comportament digital pot ser la nostra bandera. Si nosaltres excel·lim molt a l'hora de relacionar-nos a través de les noves tecnologies, tenint en compte que bona part del públic actual i del futur està a les noves tecnologies, doncs, òbviament, tindrem un posicionament superior que altres que no ho facin, molt superior. I ja per anar acabant, 15è consell, menys publicitat i més accions. Ho deia en el vídeo que hi ha en Godin. La publicitat té un problema, i d'aquí ve la crisi de publicitat, en què els grans públics s'estan disseminant, s'estan desfent. I per tant, és molt més senzill adreçar-nos a públics molt més concrets que no als grans mitjans de masses. Perquè bàsicament tot el que fem no és res més, i acabo com al principi,
no comuniquem per aconseguir els resultats són una conseqüència, sinó que comuniquem per aconseguir un posicionament favorable en un entorn competitiu. El posicionament és l'objectiu. Aconseguir que el nostre celler, que la nostra marca, que la nostra imatge estigui ben posicionada on? A la ment dels públics. És la batalla de l'imatge per sobresortir i no oblideu que tot això només depèn de vosaltres. Moltes gràcies.